Des de l'àrea bàsica de salut de Roses i Castelló d'Empúries han posat en marxa una campanya per fer difusió sobre la col·laboració que estan duent a terme amb els referents de benestar emocional i comunitari de l'Alt Empordà, amb l'Institut de Recerca Glòria Compte i la CIR, amb els que s'ha dissenyat una enquesta per recollir els coneixements que té la població sobre la menopausa. Sí, els referents de benestar emocional comunitari de l'Alt Empordà, juntament amb la CIR i l'Institut de Recerca Glòria Compte, hem dissenyat una enquesta per avaluar quins són els coneixements i la percepció que té la població sobre la menopausa. Aquesta enquesta conté preguntes que planteja diferents situacions sobre la menopausa i s'ha de dir si són certes o no. L'enquesta està oberta a tota la població, homes i dones, a partir de 16 anys. Per accedir a la mateixa es pot fer amb el codi QR del cartell o el que surt en aquests moments a les seves pantalles. Aquesta enquesta s'ha dissenyat per població general, és a dir, no només volem respostes de dones, sinó que també ens interessa que els homes participin. L'edat mínima per participar són 16 anys. L'objectiu, un cop es tinguin les dades, és avaluar les necessitats, mancances i preparar les accions a realitzar per millorar aquests coneixements. Els resultats ens ajudaran a veure una mica quines són les nocions que té la població sobre el tema i així podrem fer intervencions que poden ser molt diverses. Ja poden ser intervencions sobre personal sanitari, fent formacions, o intervencions de sensibilització a la població general o fins i tot recolzament directe a les dones amb menopausa.